S'havia ajornat el passat mes de gener per la pluja, però finalment aquest dijous el grup de dones ha pogut descobrir les particularitats dels racons més emblemàtics del poble. Ho ha fet amb una visita guiada amb el suport de l'àrea de turisme de l'Ajuntament, que ha congregat una cinquantena de sòcies picades per la curiositat de conèixer la història que s'amaga rere edificis, carrers i places per les quals passen diàriament. La passejada ha arrencat des del castell, reprenent-la just en el punt on ho havien deixat fa unes setmanes. En aquell moment, les assistents només van poder gaudir del vídeo introductori de la visita, abans de sortir de l'equipament i comprovar que plovia. L'audiovisual elaborat per aquesta casa, Canal Camp, posava en context els orígens i l'evolució de la selva, des dels primers assentaments ibers fins al gran creixement econòmic i social que el municipi experimentava durant el segle XX. Ara sí, amb el temps acompanyant de valent, la comitiva ha sortit de la plaça de les Pletes per iniciar l'activitat. El traçat, d'una hora aproximada de durada, ha recorregut diversos punts del nucli antic, acostant els aspectes més singulars de punts com la Torre de la Batalla, els ponts, l'església de Sant Andreu o els escorralons. Aturades que formen part de la ruta dels espais de patrimoni i memòria, una de les 4 passejades per la selva monumental, la nova experiència de promoció turística del poble centrada a destacar els principals atractius patrimonials històrics del terme que es presentaven al marc de la passada fira. Decidim que fem la de Patrimoni i Memòria, que és com una mica la ruta més general per poder visitar tot el que són els patrimoni i edificis de la selva, i l'encaixem per aquest dijous, que és quan elles es reuneixen des del castell, veient una miqueta, una prèvia d'un vídeo, per poder després posar en context i després fer la visita. Les passejades per la selva monumental estan orientades molt especialment als veïns i veïnes del poble. Un dels principals objectius d'aquesta iniciativa és, de fet, visibilitzar parts del nostre patrimoni històric que sovint passen desapercebudes per l'ull salvatà. Sí que la majoria del grup de dones, evidentment, són de la selva, i igual que els salvatans passem per als espais que veurem, però del que es tracta és de visualitzar algunes coses, alguns detalls que potser no hem vist mai, o se'ns passen per alt, o per què se va construir això, o per què està al lloc on està, les èpoques, i tot això és el que fa interessant la visita. El grup de dones arrodonirà el mes de març amb 2 propostes més. Una, prevista pel dijous 19 de març, veurà celebrar el Dia Mundial de la Poesia amb el tradicional homenatge a les besàvies i un recital a càrrec del grup de català 2.0 que girarà al voltant de la figura de Josep Maria de Sagarra, i l'altra, el dijous 26 de març, comptarà amb la presència de l'alcalde de la Selva, Enric Roberto. Roberto conversarà una estona amb les sòcies i presentarà els projectes de futur més immediats del consistori. Les 2 activitats tindran lloc a 2:15 de la tarda des de la Sala Museu de Coselva, el principal punt de trobada de l'entitat.